La unitat de salut mental perinatal és una fita important per a l'Hospital Clínic. Portem realment molts anys treballant aquest projecte i des de psiquiatria i des d'obstetrícia havia treballat amb aquesta unitat i avui és Hospital de Dia de Salut Mental Perinatal. És un dispositiu nou, pioner a l'estat català i espanyol, en què el que s'ofereix és atenció, avaluació, tractament i acompanyament a mares amb una patologia mental durant l'etapa d'embaràs o l'etapa postpart. Aquesta unitat el que pretén és incorporar el bebè amb les intervencions que es facin amb les mares, ja que està comprovat que la patologia mental, la sintomatologia mental impacta directament sobre el neurodesenvolupament, sobre el vincle que la mare establirà amb aquell bebè, sobre la nutrició i sobre la criança. Per tant, el nostre focus seria la díada mare-bebè i intentant la recuperació d'aquella mare, la millora de la psicopatologia i afavorir tant el vincle com la criança. Crec que la feina feta durant aquests anys ens avala amb aquest treball i la confiança del CatSalut ens permet realment desenvolupar aquesta unitat i poder treballar amb aquestes mares amb problemes de salut mental per poder realment guanyar la seva pròpia confiança i guanyar realment la confiança del recent nascut i a partir d'aquí poder treballar conjuntament. Jo volia agrair primer la feina feta per la doctora Lluïsa García Estévez durant tots aquests anys per desenvolupar aquesta unitat i agrair, com no, la confiança del CatSalut amb l'Hospital Clínic i en concret amb aquest projecte d'aquest hospital de dia, d'aquesta unitat de salut mental perinatal. Moltíssimes gràcies a tots dos.